Compromís Move presentem per al plenari de febrer una proposta per abordar la situació del Parc de Sant Vicent. Entenem que el Parc de Sant Vicent és una prioritat, és el pulmó verd de Llíria i el que anem a volcar allí és la creació d'un grup de treball per a que abordem els diferents aspectes del Parc de Sant Vicent. Una de les propostes que nosaltres ens agradaria tractar allí és, per una part, la revisió del pla especial del Parc de Sant Vicent, una altra, revisar de quina manera podríem finançar el parc per a que puguem mantenir-lo en condicions tots els dies de l'any. Això podríem fer-ho a través de figures com ara parc o paratge municipal demanant a la Conselleria de Medi Ambient i Canvi Climàtic, o bé buscant finançament a través d'un cànon que haurien de pagar les empreses que avui per avui estan utilitzant aquest parc per a realitzar visites en els col·legis i que no reben cap inversió en el Parc de Sant Vicent. També una de les propostes molt importants que volem volcar en aquest grup de treball és la creació d'un llac de recollida basant-se en la teoria de vasos comunicants. La idea del lago intermedio es una teoría muy básica que se trata de tener un lugar intermedio de recogida para que en el momento de sequía los animales tengan un lugar de refugio. Lo vamos a explicar de una manera muy sencilla. Ahora mismo el agua del manantial va virtiendo y va al subsuelo. De lo que se trata es de crear un lago intermedio de manera que el agua del manantial vaya al lago intermedio y siga su curso hasta ir al subsuelo. ¿Qué ocurre? Que siempre mantendrá el nivel de manera que podamos tener animales que vivan en el lago.